Ingressa a presó un home després d'haver maltractat 20 anys la seva dona a Palma. La víctima de 49 anys va denunciar les agressions al llarg de 2 dècades, també amb el testimoni dels seus fills de 20 i 22 anys. El jutge va considerar que hi havia risc extrem i va ordenar l'ingrés a presó incondicional per l'home. Avui mateix, precisament, el Xicle s'ha negat a declarar i el Tribunal Superior de Justícia de Galícia ha ratificat la presó incomunicada i sense fiança per José Enrique Abuín. El magistrat manté la seva dona com a investigada, tot i que ha quedat lliure sense mesures cautelars. Els pares de Diana Quer es presentaran com a acusació particular en aquest cas.